Alça Manela. Pots comptar. Fuig. Baixa rai. Just a la fusta. Els catalans som una mica intensos i la nostra llengua ens permet ser-ho encara més. Alça Manela ho diem quan alguna cosa ens sorprèn, sigui per bé o per mal. I per què Manela i no Josepa? Doncs perquè es veu que es fa referència a Manuela Perea, una ballarina molt popular de mitjans del segle XIX que sorprenia el públic amb qualsevol mena de ball. Pots comptar és una expressió amb una mica de trampa. Ja hi pots comptar vol dir dona-ho per fet. Però pots comptar sol expressar incredulitat. És l'equivalent de sí home i també és l'equivalent de fuig. Vaig trobar aquesta motxilla de rebaixes per 5 euros. Pots comptar. Sí, home. Fuig. Però fuig també serveix per treure importància a allò que s'ha dit. És un equivalent del catalaníssim això rai. He perdut el boli lila. Fuig, però si tampoc el feies servir. Això rai, si tampoc el feies servir. El rai de l'això rai no té res a veure amb la rai italiana ni amb els rais que van pel riu. És una partícula 100% catalana que es pot col·locar en tota mena de frases i serveix per treure importància. Ton cosí rai, que ja s'espavila sol. Tu rai, que arribaràs a l'hora. Aquesta ferida rai, que es cura en un no res. Quan no ens acabem de creure una cosa i volem preguntar per què ha passat, podem tirar d'un per quins 7 sous? Per quins 7 sous s'ha fotut a la piscina el mes de febrer? I quan volem confirmar que una cosa és exactament així, podem dir just a la fusta, que rima i té molta força.